Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgó, avui des de Reus, des del centre de Reus, al carrer Llobera, concretament al número 17, on fa un parell de setmanes es va destapar una placa en homenatge a l'escriptor Xavier Amorós, perquè durant tot aquest 2023 s'ha estat celebrant l'any Amorós. Per parlar-ne som amb la seva filla i comissària de l'any Amorós, la Maria Lluïsa Amorós. Molt bona tarda. Bona tarda. Què li suposa a vostè que s'hagi destapat com a cloenda de tots aquests actes, aquesta placa en honor al seu pare? Doncs mira, és un punt final molt emotiu. Jo estic molt contenta perquè aquí, en aquesta casa que ell va néixer, i de fet només hi va viure 2 anys i mig, i tenia un record per això, perquè després es van traslladar en un altre lloc i després van fer el xalet, etc etc. Però és clar, el lloc on una persona neix és important, no? I que en quedi constància per sempre, doncs és una satisfacció. Com ho és també l'any Amorós. Perquè el meu pare es va assabentar que aquest any 2023, que és l'any del seu centenari, se celebraria l'any Amorós, l'any Xavier Amorós. I ell va estar molt content perquè no s'ho pensava, no s'ho esperava, ja estava molt justet perquè era pocs dies abans de morir, i van anar a veure'l a casa seva l'alcalde de llavors, Carles Pellicer, el president del Centre de Lectura, el Lluís Miquel Pérez, i el regidor de Cultura, Daniel Requesens. Li van dir, i ell, doncs, ell va dir, jo no hi podré ser, perquè ell estava ja molt just, ja no podia sortir, i estava com a cansat. Però, és clar, estava content, i li hauríem explicat tot pe a pa o hauria vist reportatges, el que fos, però no hi va ser, i la veritat és que jo vaig tenir l'honor, ell no ho va saber això, perquè m'ho van dir a finals de l'any, abans de començar l'any 23, em van demanar a veure si voldria ser la comissària. Per mi va ser un gran honor i a més una gran il·lusió, no només pel que significa ser comissària d'una persona, doncs, que se la considera, que es considera que té prou mèrit per dedicar-li tot un any, no? Sinó com a filla, que a més, doncs, amb el meu pare sempre havíem tingut una relació molt estreta i una relació especial, des de petita fins al final, sempre amb moltes converses i una mica de complicitat fins i tot parlant de qüestions literàries. Llavors, digues, em volies. No, digui, com s'ha implicat la ciutat de Reus i la gent de Reus amb aquest any Amorós? Bé, doncs jo no pensava, no tenia cap... no havia pensat si la gent s'implicaria molt, poc, si hi hauria molts actes, pocs, no ho sabia, no se sap mai això. I llavors la meva sorpresa va ser, des del començament, que a mesura que s'anaven doncs, organitzant actes, programant actes, perquè tot això va ser en col·laboració, clar, l'Ajuntament de Reus, qui es va implicar? Doncs el Departament de... bueno, la Regidoria de Cultura, amb en Daniel Requesens al capdavant, i també la Biblioteca Central Xavier Amorós, que per cert també és un dels homenatges més importants que se li ha fet al meu pare en vida, no? Doncs a través de la biblioteca molta gent em venia i em deia, escolta, mira, que pots... t'explico aquest projecte que tinc. Doncs sí, molt bé, però a més, tots aquests actes s'havien d'incloure dintre d'una graella que molt meticulosament doncs, estaven doncs, a la regidoria i a la biblioteca central, no? Sempre havien de passar per la graella aquella perquè, clar, els actes que no coincidissin, tot i que moltes coses es van solapar. Jo vaig assistir a tots. El que passa és que tots aquells que em coincidien sempre anava el que primer m'ho van dir, perquè no podia partir, no podia marxar a mig acte i de dir, mira, me'n vaig a l'altre acte. No, jo penso que si vas en un acte t'has de quedar, no? Doncs quan vaig veure, cada vegada, a mesura que passaven els mesos, la resposta de la ciutat de Reus, que amb aquella il·lusió preparaven, doncs, sigui una obra de teatre, sigui una ruta literària, sigui uns poemes musicats, sigui una conferència, sigui en un casal cívic, sigui al Centre de Lectura, una obra, allò on fos, el Bertrina, el Fortuny, a Santa Llúcia, quan vaig veure, i a més, sobretot amb l'estima que se li feia, doncs tot això t'omple de goig, com a filla
i evidentment tota la meva família i tota la gent que se l'estimava, no? Perquè en vida se li han fet moltes coses, no? Però ara que ell ja no hi és, que l'únic que fa que continuï viu és el record, la seva obra, i clar, si a través de la seva obra aquest any s'ha recordat, s'han fet tants actes, doncs tot això manté viu el seu record, com es mantindrà sempre, perquè tota l'obra que queda és una obra molt actual, tant la poesia com la prosa, és a dir, les cròniques novel·lades, com sobretot jo penso que val molt la pena llegir tots els seus articles periodístics, perquè són uns articles de costums molt planers, propers, divertits, amb aquell punt d'ironia que tenia ell, saps? Durant tot l'any amorós s'ha anat focalitzant, no?, en l'obra del seu pare, però a mi m'agradaria saber com era com a persona i com era com a pare. Bé, doncs ja t'he dit que sempre vam tenir una relació especial, no? Amb la mare tenia una relació molt profunda, però amb el pare era una relació d'una altra manera, una relació que teníem unes complicitats, com per exemple, aquí al costat hi havia a les Amèriques, la botiga que ell s'hi va haver de posar a treballar als 18 anys perquè el seu pare es va morir, i molt jove, i ell s'hauria quedat a Barcelona a escriure, i va fer de botiguer durant molts anys, cosa que també el va relacionar amb tota la gent de la comarca, no? Ell tenia una conversa molt agradable, i la gent l'estimava, i no s'avorria, no era d'aquelles persones pesades, la seva conversa era molt agradable. Doncs jo de petita ja veníem el diumenge aquí a la botiga, perquè el meu pare doncs escrivia al despatx, ja escrivia poemes, jo era petita, i teníem unes aventures a vegades, perquè ell sabia jugar d'una manera amb la seva imaginació, i la meva imaginació, que jo també tenia, doncs entre tots dos a vegades fèiem unes històries molt bones. A mesura que van passar els anys, la nostra relació, clar, va ser de, no de nen a pare, sinó de persona més madura, no? I sempre hem tingut, ja et dic, moltes converses sobre tot tipus de coses, no? Sobretot en literatura i amb la qüestió que jo he estat professora, cosa que a ell també li ha agradat molt, la docència, sempre ens hem vingut per aquest vessant, no? Estem parlant del Xavier Amorós, que és el pare de la Maria Lluïsa, però ella mateixa també s'ha dedicat a les lletres i també és escriptora. De fet, aquest mateix any ha tret una novel·la. Era inevitable tenir aquesta passió per l'escriptura, tenint un pare escriptor? Potser sí, però de fet jo volia ser professora. Això és el que sempre havia tingut clar. M'agradava explicar literatura, m'agradava explicar llengua, i explicar llengua catalana i literatura catalana per mi era un plaer. Jo parlava dels autors amb passió, no?, i m'agradava comunicar aquesta passió. El que passa és que el meu pare tenia molta fe en mi i ell pensava que jo podia escriure una novel·la, i vaig escriure la primera novel·la l'any 86 i era una novel·la per joves i va tenir èxit, i a partir d'aquí n'he escrit ja 18, i ara que estic jubilada doncs continuo escrivint com si fos una feina diària, perquè no pots deixar-ho. Jo no sé si ell no hagués insistit, i el meu marit, que també s'hi va posar, m'hi hagués dedicat a escriure, no ho sé. Però, de fet, el gen jo crec que el tenim tant el meu germà com jo. Doncs amb la instal·lació d'aquesta placa aquí al carrer Llobera s'han conclòs els actes de l'any amorós que s'ha celebrat tot aquest 2023. Els actes acaben, però el llegat de l'escriptor seguirà sempre, perquè sempre podem llegir les seves novel·les, els seus articles periodístics i els seus poemes. I jo vull dir mil gràcies per no haver-lo oblidat, i que no l'oblidarem mai. Per això, com dius tu, Cristina, el seu llegat és aquí, i jo espero que el llegeixi molta gent, que el continuï llegint molta gent, i sobretot que els joves s'interessin, perquè la seva literatura és molt planera, els seus poemes molt planers, molt, molt propers a les persones. Doncs amb aquestes paraules de Maria Lluïsa Amorós tanquem la Furgó d'avui, des d'aquí, des de Reus, i ens veiem a la propera. Adeu!